Ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. I nosaltres, amb expressions de cultura tradicional i popular, com els bastoners, aquesta petita nació del sud d'Europa, solidària amb totes les causes nobles, que s'aixeca contra la guerra de Gaza, aquesta petita nació d'Europa diu sí, ho hem aconseguit durant 50 anys perquè mai no hem sabut que fos impossible una nació lluminosa, una nació brillant. Visca els balls de bastons, visca la cultura popular, visca Barberà del Vallès i visca Catalunya! El nostre jovent, el nostre futur.